vaig tenir l'ocasió de viure de primera mà les raons del canvi que el va portar a abandonar Girona després de l'èxit de la nostra estrena, a començaments de l'any següent. Va decidir inaugurar una nova etapa de solitud a la recerca d'una certa pau interior. Acostar-se a la natura hi podria ajudar. De manera que de seguida va pensar en algun poble del Pirineu on pogués instal·lar-se i crear. Volia cercar nous motius per a la seva obra i la seva felicitat. Una anècdota personal seva va fer que es decidís per Organyà, un poble situat en una vall amable, encerclada per velles muntanyes i a prop d'una ciutat amb tanta personalitat com la Seu d'Urgell. Segons em va confessar, li calia distància respecte de l'àmbit més proper a l'estimada Girona natal. Es pot dir que jo vaig formar part del poc que havia decidit conservar de la seva etapa anterior. Va ser un privilegi gaudir de la seva sensibilitat en aquell moment crucial de la seva vida. Es mostrava lúcid. Sabia el que volia artísticament parlant, encara que, ja en l'entrada a l'edat madura, se sentia sol en aquest món. Jo anava sovint a visitar-lo i vaig tenir accés directe a molts aspectes que ajudaven a comprendre la seva personalitat com a músic i com a home. Un dia, mentre resseguíem un camí a la vora del Segre, em va confessar que aquest canvi de paisatge l'havia transportat als seus records d'infància, quan amb els pares anaven d'excursió a les muntanyes de Núria i practicaven l'esquí a les estacions de Vallter i la Molina. Tenia una noció molt clara del que volia fer: compondre una sinfonia, millor dit, la sinfonia de la seva vida. Em va comentar com cercava frases musicals entre els arbres, en les cendres de la llar de foc, en el blanc de la neu, que l'euforitzava. Estava en un estat en què perseguia poder expressar la dimensió sublim que els humans tenim ben desada en algun racó del nostre interior.